Avui una cosa, no posem res al principi, ni cap intro ni res, vale? Penso que no cal. Avui no toca. Yokoso! Nosaltres som Aventura per Japó. Sincerament, el vídeo que farem avui ens agradaria molt no haver de fer-lo, però com que aquest canal va del Japó i de la cultura japonesa, ens veiem en l'obligació de tractar aquest tema i que no caigui en l'oblit. Com possiblement ja sabreu, l'11 de març de 2011 va haver-hi un terratrèmol anomenat el Gran Terratrèmol de l'Est del Japó, o també anomenat el terratrèmol de Tohoku. Aquest va provocar un tsunami que va desencadenar el desastre de la central nuclear Fukushima Daiichi. Així doncs, hem cregut que era un bon moment per tractar aquest tema i parlar una mica de la localització exacta de l'accident, de conseqüències de l'estat actual d'aquella zona i donar una mica d'informació i també fer un homenatge a les víctimes i a la regió i al Japó en general. Primer de tot, anem-nos a centrar en la localització. On és Fukushima? Tot i que s'utilitza el nom de Fukushima per fer referència a la catàstrofe en general, la central nuclear es troba al poble d'Okuma, a l'illa de Honshu, la més gran de les 4 principals, dins de la regió de Tohoku, a la prefectura de Fukushima, i al districte de Futaba. Per situar-nos, és a uns 250 quilòmetres al nord-est de Tòquio. L'11 de març de 2011, a les 2:47 de la tarda, es va produir al Japó un terratrèmol de magnitud 9 i que va tenir una durada de 6 minuts, convertint-se així en el terratrèmol més fort i més important de la història del Japó i el quart més important registrat a la història. Aquest terratrèmol posteriorment va portar a les costes japoneses un gran tsunami amb onades de més de 14 i 15 metres que van destruir-ho tot al seu pas. Una d'aquestes coses va ser la central nuclear que ja hem comentat i va provocar que acabessin explotant 3 reactors, convertint-se així en el segon accident nuclear més important de la història i amb el mateix grau que l'accident de Txernòbil, és a dir, el 7. Tot i que en el moment del terratrèmol van apagar-se automàticament els reactors que estaven en funcionament, un cop les onades van penetrar-hi a dins, els operaris van perdre el control de la central. Això va provocar que unes hores més tard es produís la primera de les 3 explosions que hi hauria a la central. Aquests reactors van ser l'1, el 3 i el 4, i tot i que el 2 no va explotar, també va expulsar molt d'hidrogen radiactiu. Tot plegat va provocar una evacuació a gran escala de la població. Parlem d'unes 185.000 persones aproximadament i una xifra de víctimes que supera les 22.000, entre morts i desapareguts. Això va provocar no només una gran commoció en el país i a nivell mundial, sinó que també hi va haver talls de llum, hi va haver molts altres problemes a tot el país, es va anul·lar totalment l'activitat nuclear i això va provocar que s'encarís la llum en alguns punts fins i tot el 40%, cosa que també va donar molts problemes i fins i tot va crear noves víctimes. A dia d'avui, Okuma es considera un poble fantasma i hi ha més de 2.000 persones desaparegudes i en són gairebé 50.000 les que, una dècada més tard, encara no han recuperat casa seva. Es calcula que el desmantellament de la central portarà aproximadament uns 30 anys i encara és avui que alguns dels residus segueixen desprenent calor. A més, i per si fos poc, aquest mateix febrer, la prefectura de Fukushima va patir un nou terratrèmol d'escala 7.3 que va fer reviure a molts dels habitants el fantasma d'aquesta gran tragèdia. Tampoc voldríem allargar-nos massa i aprofundir molt en dades concretes. El que sí que voldríem destacar és l'esperit encoratjador i l'actitud resilient dels japonesos en si. Davant d'un esdeveniment com aquest, volem destacar també la capacitat dels japonesos per ressorgir i tirar endavant davant d'una adversitat tan gran com aquesta, que és perdre-ho gairebé tot. I és aquí on potser hauríem d'aprendre una mica més d'ells i de la seva cultura tan col·lectiva
i altruista. Si us heu quedat amb ganes de més i d'aprofundir en el tema amb informació de primera mà, nosaltres us recomanem el podcast Konnichiwa desde Japón, que des d'avui també té disponible un especial de Fukushima. De fet, gran part d'aquesta informació ens l'han proporcionat ells mateixos, així que moltíssimes gràcies i us deixem l'enllaç a la caixeta de descripció. Recordeu que ens podeu seguir a les xarxes socials, al Facebook, al Twitter, a l'Instagram i a Twitch. Moltíssimes gràcies i ens veiem al pròxim vídeo de Aventura per Japó! Hana